El sector educatiu surt al carrer per demanar la fi de les retallades, una concentració a la qual s'han afegit treballadors de l'administració pública i professionals del col·lectiu sanitari en vaga des de dilluns. Els alcaldes de Reus i Tarragona volen forçar una trobada amb el Ministeri de Foment. L'objectiu és reclamar projectes com l'estació intermodal a l'aeroport i el baixador de Vallissens. La reunió es faria a principis del 2019. El nou centre social el Roser ja té el projecte arquitectònic definit. Es preveu que els treballs s'executin els primers mesos de l'any vinent. L'equipament es destinarà a l'atenció de persones amb risc d'exclusió social. El compte enrere per solucionar la crisi financera del club de futbol Reus Deportiu està activat. Durant les properes hores es coneixerà si un nou inversor injecta els diners necessaris per redreçar l'entitat roig i negre. Benvinguts a Notícies Professionals del sector de l'educació, la sanitat i l'administració pública s'han manifestat aquest migdia en una vaga unitària per exigir la fi de les retallades i uns pressupostos socials a la Generalitat. Unes manifestacions que s'han produït arreu del territori coincidint amb la vaga dels centres d'atenció primària que es va iniciar aquest dilluns 26 de novembre. Els sectors de la sanitat, l'educació i l'administració pública s'han concentrat arreu de Catalunya per revertir les retallades que es van iniciar arran de la crisi econòmica. Una manifestació que a Tarragona ha donat el tret de sortida a les 12 del migdia des de la plaça Imperial Tàrraco i que ha recorregut tota la Rambla Nova fins a arribar davant les delegacions territorials d'ensenyament i polítiques digitals i administració pública. Unes retallades que des dels sindicats denuncien que, malgrat que els van assegurar que serien temporals, després de 8 anys continuen ben presents. No s'està demanant res més que no hi ha el que, el que es tenia abans de les retallades. I que aquestes retallades, per part de l'administració i, i per part del Departament d'Ensenyament, es van dir sempre que eren ex, excepcionals, que eren motivades pel greuge econòmic, per la situació d'emergència econòmica del país, però que eren excepcionals. I resulta que s'han tornat d'excepcionals en ordinàries. Una manifestació que per part dels sindicats de sanitat i educació ha anat acompanyada d'una vaga de 24 hores. No obstant, des de l'administració pública s'ha convocat una vaga de dues hores per poder assistir a aquestes mobilitzacions. I és que, com insisteixen des del sindicat, malgrat que l'economia s'ha recuperat, el sector públic continua igual. L'economia s'ha anat recuperant els últims anys i, en canvi, les retallades no, no, no hi ha hagut manera de revertir-les, de cap manera, no? I en aquests moments... Creiem que el debat polític, el tema de la, de, de, aquest tema de la falta de recursos a l'educació pública, a la sanitat pública i, i als serveis públics en general, és un debat que, que ha quedat apartat i que i convenia visualitzar-lo. I l'objectiu de la vaga d'avui era visualitzar això. Unes aturades on també s'hi ha sumat el sector universitari, el qual ha estat rebut amb aplaudiments i que coincideixen amb la que ja va iniciar el sector de la sanitat aquest mateix dilluns. I continuem parlant d'aquestes protestes, ja que la tercera jornada de vaga dels metges ha reduït un 53% l'activitat als centres de salut de la demarcació de Tarragona, segons dades del Departament de Treball, Afers Socials i Família. Per la seva part, el Sindicat de Metges de Catalunya xifra en un 74% el seguiment de l'aturada per part dels facultatius d'atenció primària de l'Institut Català de Salut, una xifra que coincideix a Tarragona. Fonts sindicals indiquen que el 54% dels professionals mèdics de la sanitat concertada a la demarcació fan vaga. I volem parlar d'un nou front comú al territori, perquè els alcaldes de Reus i Tarragona volen reunir-se amb el Ministeri de Foment a principis de l'any vinent per l'exigir l'execució de l'acord ferroviari. Els dos consistoris, juntament amb els altres batlles de Cambrils, Salou i Vilaseca, volen reclamar les principals prioritats per a la regió, l'estació intermodal, la circulació de mercaderies per interior i els baixadors de Vallecens, Llevant i Ponent. Els alcaldes de Reus i Tarragona, Carles Pellicer i Josep Fèlix Ballesteros, volen forçar una trobada amb el Ministeri de Foment a principis de l'any vinent. Aquesta decisió ve arran de la trobada entre els dos consistoris en què s'ha acordat exigir al ministre José Luis Ábalos Meco que es tirin endavant els compromisos d'infraestructures que es van acordar i que, segons els balles, són irrenunciables, com són l'estació intermodal, la circulació de mercaderies per interior i els baixadors de Vallissens, Llevant i Ponent. Demanar, instar, exigir al Ministeri de Foment que tiri endavant aquest document amb els compromisos que vam adoptar els alcaldes i alcaldessa que vam signar. Engeguem ja la recta final de concreció, concreció amb el govern de la Generalitat i especialment concreció i exigència en el govern de Madrid. Reus i Tarragona segueixen treballant conjuntament amb els ajuntaments de Vilaseca, Cambrils i Salou per desencallar la situació ferroviària i donar protagonisme a la regió. Abans de finals d'any, els Valles volen haver-se citat amb la Generalitat i enviar un document oficial al Ministeri. Això serviria per donar credibilitat als potencials de la zona i avançar en un projecte que, segons els alcaldes, és clar i ferm. Són 500.000 habitants que esperen resoldre una situació que porta molts anys de dificultat amb les infraestructures. Tenim els tres clars aspectes d'aquesta situació, unitat, projecte i fermesa. Els ajuntaments esperen una resposta satisfactòria del Ministeri, que porti a l'execució els projectes amb compromís de voluntat política i així trencar amb la manca de sensibilitat amb la zona. I ara anem cap a inversions a la ciutat de Reus perquè la construcció de la primera fase del nou centre social al Roser començarà el primer trimestre del 2019. El menjador social i el punt de gestió i distribució d'aliments seran les primeres accions que es duran a terme, deixant per la segona fase l'acollida temporal de persones sense sostre. El projecte té un pressupost d'1,4 milions d'euros i aposta per programes ja existents com el Pla d'Inclusió Social i la Gestió Alimentària. El nou centre social, el Roser, iniciarà la construcció a principis del 2019, amb l'objectiu d'enllestir la primera fase a finals d'aquest mateix any. El propòsit principal del centre és atendre totes aquelles persones que es troben en vulnerabilitat social, a través d'una cafeteria menjador, un punt de gestió i distribució d'aliments i l'allotjament temporal de persones sense sostre. Aquest últim servei es durà a terme en la segona fase del projecte, al qual s'adherirà la construcció d'espais administratius i una associació de veïns. El projecte aposta per programes existents com la gestió alimentària i el pla local d'inclusió social. Però també el que volem és que pugui servir de, de palanca, de trampolí, perquè aquelles persones que tot i tenir una ajuda continuada dels serveis socials no són capaços de sortir d'aquella pobresa estructural i poder tenir l'oportunitat de tenir una vida més normalitzada, el consistori destina un total de 1,4 milions d'euros, una de les majors inversions municipals de les polítiques socials de l'Ajuntament. El centre social Roser serà un equipament de referència, un projecte que, repeteixo, exemplifica aquesta aposta clara des d'un principi per la part social, a la funció social del govern de Reus i de la Seta Reus. A banda de la prestació de serveis socials d'atenció a les persones, el caràcter social també s'ha plasmat en la definició arquitectònica, es durà a terme una rehabilitació de l'edifici, que antigament era una presó preventiva i posteriorment la seu de l'escola Bresol al Roser, i s'obrirà a la ciutat de tal manera que quedarà integrat al barri. I parlem també de sanitat, perquè mantenir l'horari d'hivern i acostar-nos a l'estil de vida europeu podria ser una realitat d'aquí uns anys. Aquest canvi repercutiria en la nostra salut de manera positiva. Diversos estudis han observat que avançar en la rutina proporciona una millor qualitat de vida, així com la reducció de l'estrès i evita la possibilitat de patir problemes d'obesitat i diabètics. Això està relacionat amb el rellotge intern de les persones i les hores solars. Posar fi al canvi d'hora és un tema que s'ha debatut molt en els últims mesos. Mantenir l'horari d'hivern durant tot l'any aporta beneficis per la salut, ja que s'ha estudiat científicament que a Catalunya es dorm entre una i dues hores menys respecte a la mitjana. En aquest sentit, els especialistes en salut creuen que adelantar els horaris, així com començar la jornada laboral abans i, conseqüentment, acabar-la a mitja tarda, aportarà una major qualitat de vida. Això està relacionat amb les hores de sol i els ritmes circadians, o també anomenats rellotges interns de les persones. I sembla ser que si adelantéssim una mica la, els nostres horaris, ajudarien a portar un ritme eh, del nostre rellotge intern molt més semblant al que hauria de ser relacionat amb la llum solar. Aquesta tendència cap a uns horaris més europeus provocaran una millor metabolització de les menjades i això redueix la possibilitat de patir problemes d'obesitat i de diabetis. Si sopem a les 9 de la nit, a aquest ritme intern i està com que ella fa dues hores que hagués volgut uh, frenar-se i nosaltres el que fem és donar-li aliments o quantitats alimentàries més elevades de les que pot digerir o pot metabolitzar i llavors es produeix pues, com una mena d'irregularitat dins del cos. Un debat que segueix vigent a la societat i que deriva en un mar d'opinions. Això és el que pensa la gent de Reus. Vull dir, no tenim un horari, crec jo, que sigui conciliador amb la família. A mi m'agradaria també començar més aviatet i plegar. Una hora o dos abans em vindria bé, a més la tarda et queda més lliure i començar una mica abans tampoc. Tenemos el horario de hace mucho tiempo y en Europa empieza mucho antes, a las seis y media de la mañana y a las cuatro, cuatro y media, cinco como mucho ya están en casa. De moment, posar fi al canvi d'hora és un tema que s'està estudiant de cara al futur. I també volem fer una puna en successos. Un accident entre una motocicleta i un turisme a l'Avinguda de Salou s'ha tancat amb dos ferits, un home i una dona menys lleus que han estat traslladats cap a l'Hospital Sant Joan de Reus. Fins a lloc dels fets s'han desplaçat tres unitats del sistema d'emergències mèdiques i agents de la Guàrdia Urbana de Reus. <fixi> I com ja vam anunciar fa uns dies, demà i dissabte arriba la desena edició del Gran Recapte, un acte organitzat pel Banc d'Aliments de les Comarques de Tarragona. Per conèixer, si ja està tot a punt, tenim amb nosaltres a José Moraleda, vocal de l'entitat. Bona nit, José. Gràcies per acompanyar-nos. En primer lloc, fa unes setmanes feien l'alerta de la falta de voluntaris. Han aconseguit aquests 4.500 que demanaven. En quin punt ens trobem a poques hores? Ens encontrams con Quen en Reus. Nos falten uns 55 persones. Uh -huh. 55. I en, en Tarragona unos 140. Aquí en, en Reus hi ha un dels sitjos que és al de la calle de Nicaragua que nos falten 10 persones. I en altres sitios. també. Y en Tarragona nos faltan 140. Nosotros tenemos una previsión de eh, intervienen casi 4.600 personas, entre 4.600 y 4.800 personas en toda esta recogida de alimentos. Y bueno, y es muy importante para nosotros. Uh -huh. uh, ¿Le preocupa que cuando faltan pocas horas en cara falten voluntarios? Creo que cada la gente? Sí, si la -se. gente se puede apuntar hoy, incluso para mañana, y mañana para pasado. Es decir, está abierto para que todas las personas que quieran colaborar pues hoy serán bienvenidas y lo agradecemos muchísimo. Además que esto es para todos, o sea, no es para los voluntarios que estamos allí, sino es para todas las comarcas, la comarca de Tar eh, la, bueno, es para Tarragona, uh -huh. toda la provincia Parla de Tarragona, de la, demarcación, ¿eh? la demarcación de Tarragona. Uh -huh. Nosotros para nosotros es muy importante piensa que más o menos sobre un 28% de todo el alimento que, que recibimos, esos son unos 500 y pico mil kilos provienen de esta recogida. Esta recogida es muy importante porque nos suministra alimentos para tres o cuatro meses, sobre todo los alimentos básicos, uh -huh. y es muy importante. Ara que fa 10 anys d'aquest gran recapte, sí. no sé quina valoració fan de, de com ha evolucionat l'acte en si i la recollida. Creuen que això no hauria d'estar fent les administracions, ja sigui Generalitats, Estatals O, o ayuntamientos que se deberían ocupar realmente de conseguir que el alimento a, a tu Yo pienso que esto quizás funcione más a través de los voluntarios y de la gente nuestra de aquí. Es decir, sobre todo lo que nosotros, la gente que participa en el Banco de Alimentos, somos casi todos jubilados y cada uno tiene, ha tenido su profesión. ¿no? Uh -huh. Entonces, son personas que también están muy preparadas y que parte de su tiempo pues, lo quieren dedicar a eso. Eh, se debe pensar que todo eso es voluntario si todo eso fuese a partir de las administraciones y tal tendría un coste muchísimo más elevado además sabes lo que pasa que al ser voluntario y al ser una fundación para la gente necesitada qué luego ocurre que implica ya casi directamente a todas las, todas las eh, entidades públicas y privadas de y oye y la verdad es que han sido muy generosos y nos están ayudando mucho. D'altra banda, hem de mirar també cap als supermercats, que és on es fa aquesta ah. recollida. Creuen que el seu acte en aquests 10 anys ha permès que la conscienciació de no tirar tant de menjar, mm. com, com sabem que, que passa, hagi crescut, ha millorat aquest fet? Mira, jo te puedo decir que he intervenido en las nueve, esta será la décima edición de la recogida de alimentos. El primer y segundo año lo hice yo particularmente con otras personas, Cogió muy poco. Pero en base de que vino la crisis, claro, todo se disparó de tal manera que ahora ya necesitamos, bueno, tuvimos que reconvertirnos un poco y prepararnos para ese, para esta crisis. Claro, no teníamos suficiente comida y además la comida que teníamos antes estábamos preparados para coger todo tipo de comida. Sin embargo, sí que ahora todos, todos los que nos dan las donaciones, las comidas y tal, sí, eh, bueno, y los, ¿cómo se llama? mercadona, bueno, estas grandes superficies que luego ocurre, que además nos dan una serie de comida buena, hemos mejorado muchísimo, uh -huh. que es lo que pretendemos para que la gente coma lo que estamos comiendo nosotros, oye, que es necesario, es una cosa necesaria, y además que esto le va a la vida a todos, o sea que... Recordi'ns quins són els productes que demà i dissabte la gent eh, hauria de, de poder donar si, si vol fer aquest acte. Nosotros, principalmente, donde tenemos, tenemos, por ejemplo, el aceite. El aceite nos cuesta mucho. Uh -huh. El aceite es caro y nos cuesta mucho y es necesario para, para cocinar. Después, bueno, tenemos aceite, arroz, o sea, lo que pedimos es aceite, arroz, eh, ¿cómo se llama? legumbres. Lo que nos solicitan mayormente las legumbres en bote. Bueno... Y, ¿cómo se llama? y conservas, etc. ¿La verdura son, no, verdura, verdura, no cogemos verdura porque es perecedero. Entonces, ¿qué es lo que pasa? Tardamos unos días en hacer todo este gran recapta. Lo es que marido? es verdura, lo que es eh, fresco y todo eso, no podemos cogerlo. Eso ya lo cogemos a través de otro y ya lo metemos. Pero no no vamos a por eso, porque es perecedero y no nos daría tiempo para, para repartirlo. Uh -huh. Doncs a uh, José Moraleda, vocal de l'entitat del Banc d'Aliments de les Comarques de Tarragona, ens quedem amb aquesta crida d'aquests uh, centenars sí. o desenes de voluntaris que falten i que hi hagi molta sort. Moltes gràcies. Jo l'únic que puc dir és es que los, he estat en els llocs només de recogida de comida i on estic ara, que és per a la classificació de tota la comida. Sí, en els llocs de recogida en aquests anys sí que puc dir que la gent és molt més generosa. És a dir, Se han coincidido todos de que esto es una necesidad de las personas necesitadas y otra cosa, que podemos estar en el mismo candelero todos. Porque muchas veces se habla diciendo, estas personas y tal, cuidado, viene una crisis que nos pasó factura y bueno, esperemos que si Dios quiere que esto se, se normalice. Nosotros quisiéramos trabajar menos. Uh -huh. que no, que no que no en la medida que el Banco de Alimentos sea menor. És es que la societat va funcionar molt millor. Sí, sí. Ens quedem doncs, amb aquesta reflexió. Gràcies per acompanyar-nos. I com ha dèiem, feu així molt bé, aquest gran recapte. Bona no nit. Ve. I ara nosaltres el que volem fer és donar un moment per a la publicitat. Tornem de seguida amb més notícies. Als esports coneixerem un possible inversor interessat en el club de futbol Reus Deportiu. Fins ara. El club de futbol Reus Deportiu ja ha trobat un potencial inversor. D'origen catarià, el comprador estaria interessat a adquirir un volum important d'accions roig i negres. D'aquesta manera, Oliver no deixaria de ser el propietari del club i obtindria els diners necessaris per a la inscripció de Tito, Vítor, Yoda i Cuenca. Demà divendres s'espera segellar aquest acord definitivament, tot i que el màxim accionista actual ha estipulat el termini màxim de tancament de l'operació per dimecres 5 de desembre. Demà divendres s'esperen nous moviments a les oficines del Club de Futbol Reus Deportiu. Després de mesos de negociacions, Joan Oliver hauria trobat la solució a la crisi financera del Club Roig i Negre, la que més beneficia l'entitat i la que més li interessa personalment. Un inversor disposat a comprar una part important de les accions del club. L'opció d'un inversor que s'afegeixi en aquesta dinàmica, en aquesta política, és molt atractiva. Ara bé, a dia d'avui la prioritat és resoldre la situació en la qual ens trobem. Per tant, diríem, tot i que un et pugui agradar més que un altra, al final el que decidirà és qui té la capacitat per resoldre i la voluntat i la rapidesa per resoldre la situació. Tot i assegurar que marxaria, si no hi hagués més remei, Oliver ha esgotat totes les opcions fins a trobar-ne una que evités la seva desvinculació com a accionista. Un inversor de Qatar estaria interessat a adquirir un volum important d'accions i la firma podria produir-se demà mateix. Oliver ha posat data límit al Qatarià el 5 de desembre, tenint en compte que el dia 10 del mes vinent, els jugadors podrien emparar-se a la llei i marxar si no han cobrat les tres nòmines pendents. Amb el temps a punt d'esgotar-se i si l'operació no s'arribés a produir, s'obriria un nou panorama. El pagament d'una per guanyar temps o la cessió total del club a un comprador molt interessat. Jorge Méndez, un dels primers inversors que no va acceptar les condicions imposades per Oliver. I parlem també de solidaritat, perquè a Reus es volcarà en la marató de TV3 gràcies a 36 entitats locals. Enguany, aquest acte benèfic està dedicat una vegada més al càncer. Així doncs, es buscarà recollir finançament per ampliar la recerca biomèdica en aquest camp a partir dels fons econòmics obtinguts en el programa. Per primera vegada, Reus ha volgut posar en relleu les entitats participants amb una fotografia de família que s'ha fet aquest matí a les escales del Teatre Fortuny. Algunes de les activitats que hi destinaran la les... recollida Adaptacions seran la trobada de tions d'arreu de Catalunya, un taller de plantes i flors dels veïns del barri Fortuny, així com un concert al Teatre Fortuny, entre molts altres. Bé, jo fa un any i mig que se'm va diagnosticar un càncer, estic encara amb quimioteràpia, i veient que aquest any la marató de TV3 anava per la investigació del càncer, vaig tenir l'impuls de fer aquest concert el dia 16 de desembre a les 6 de la tarda al Teatre Fortuny. I avui volem marxar a Mart, concretament amb el que es pot veure al Centre Cultural de Cambrils. Es tracta de les obres seleccionades en el Premi Fotografia Vila de Cambrils. Nosaltres hi tornem demà a partir de les dues del migdia. Ja saben, fins llavors poden seguir l'actualitat a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat i mitjançant les nostres xarxes socials. Que acabin de passar una molt bona nit. Repsol t'ofereix el temps. Demà divendres començarem el dia amb ruixats molt febles i amb un cel mig ennubulat fins entrat al migdia. Les temperatures mínimes tendiran a baixar força. El vent bufarà moderat de component nord-oest amb cops entre 15 i 30 km per hora.